Què és Sant Jordi? Sant Jordi és el patró de Catalunya des del segle XV. La llegenda explica que Sant Jordi va matar un drac per salvar una princesa i del lloc on va caure la seva sang en va néixer una rosa vermella. Què se celebra? Es celebra l'amor, com una mena de Sant Valentí català, la cultura i la literatura, ja que el 23 d'abril també és el Dia Internacional del Llibre, coincidint amb la mort de Cervantes i Shakespeare. Què es fa? A tot Catalunya es regalen llibres i roses. Tradicionalment, els homes regalaven roses a les dones i les dones llibres als homes, però avui en dia tothom regala de tot a tothom. Els carrers s'omplen de parades de llibres i flors. En resum, Sant Jordi és una diada que combina amor, cultura i identitat catalana i es viu intensament tant al carrer com a les escoles, biblioteques i llars.